Avui no ens traslladem a un altre país o continent, ni tan sols a una altra província. Ens quedem a València. Una imponent manca marina es va sorprendre ahir als veïns del Perelló. El fenomen meteorològic ha impressionat fins i tot a Emet, que ho ha qualificat com la tromba marítima més nítida i imponent de l'última dècada en la comunitat. Este fenomen atmosfèric sol ser freqüent en episodis d'inestabilitat marítima i sol tenir el seu cicle de vida en el mar. En concret, este tornado s'ha format a partir d'una cèl·lula que ha deixat precipitacions intenses i un poc de pedra a Sueca i el Perelló. La ciutat de València va arreplegar ahir 152 litres per metre quadrat en apenes unes hores. Des de fa 9 anys no s'arreplegava una quantitat similar en la capital. Malgrat la intensitat de la pluja, este matí la ciutat ha tornat a la normalitat. Segons emeten les tempestes d'hivern amb nucli molt fred d'aire, és típic que caiga pedra xicoteta barrejada amb aigua, situació que s'accentua a causa dels vents húmids de componentes que porten amb si una forta càrrega de pluja. Les fotos que ens deixen els nostres espectadors de cap de setmana són realment imponents. Este matí la cosa s'ha calmat un poc més. No a primera hora del dia, però seguim amb pluges durant tota la jornada. No serà ni molt menys de la intensitat del cap de setmana, però es manté de forma contínua. Les temperatures segueixen fredes, però no a l'excés, amb pujades les mínimes a 10 graus. Les màximes marquen 16. Mateixa situació en els termòmetres per a demà i pareguda climatologia. Mirant al cel, plourà des de primera hora del matí, però pararà sobre migdia. Al voltant de les 8 de la vesprada cessaran i, en principi, es mantindrà d'aquesta forma. En la resta de la província de València seguim amb pluges, sobretot en la part sud i est del territori. La part del nord-oest descansarà de moment amb cel ennuvolat. Respecte a les temperatures, es mantenen pràcticament estables en la costa, però pugen diversos graus a l'interior. No passaran tant de fred. Continuarem amb pluges fins al dimecres. Després, dijous i divendres, pareix que el cel dona una treva. Torna la calma. Els termòmetres marcaran temperatures similars als d'estos dies, amb un lleuger ascens de les màximes de cara al cap de setmana, però també una xicoteta baixada de les mínimes. I avui ens acomiadem amb la que ha sigut la protagonista indiscutible del cap de setmana, la pluja. L'aigua que ha caigut en les últimes hores quasi aconseguís el registre de l'acumulat en tot el que portem d'any. En tot 2016 s'havien arreplegat a València 176 litres per metre quadrat. En les últimes hores, 150. Fins demà.